La Conselleria d'Educació i els sindicats acosten postures després de la reunió que han tingut avui de matí. La consellera ha posat sobre la taula algunes de les reivindicacions dels docents, com ara millores salarials, la posada en marxa del complement professional o la reducció de ràtios i de la jornada lectiva. Hi ha hagut reunió de la Mesa Sectorial d'Educació per negociar un nou acord marc. Els sindicats mantenen les protestes convocades per aquest febrer, però totes les parts han sortit satisfetes de la primera trobada. Els punts clau de la negociació són la posada en marxa d'una carrera professional per als docents, que suposaria una millora salarial, una reducció de ràtios i una rebaixa de les hores lectives setmanals. Educació recull reivindicacions dels docents en el primer document de feina, però preveu aplicar-les gairebé totes a partir de l'any que ve. Una calendarització molt a llarg termini, fins i tot nosaltres exigim que hi hagi una primera part de la carrera professional feta el 10 de gener de 2023, com ja tenen molt de col·lectius, tots els col·lectius, excepte els docents, tenen aquesta carrera professional. Intentant que sigui un acord viable des del punt de vista econòmic i que, per tant, tingui un màxim suport dels sindicats que estan a la mesa sectorial. Els sindicats arriben a la negociació amb mobilitzacions damunt la taula ja només uns mesos de les eleccions. Segueix convocada una protesta aquest mes de febrer. La Conselleria pensa que al mes de març podrien assolir un acord que s'allargaria fins a final de la pròxima legislatura.